Hola, bon dia. Us parlo des de Olesa de Montserrat. Aquí veieu el que era l'hort del meu avi i ara és l'hort del meu pare, amb tomàquets, monxeta tendra, albergínia, pebrots. Tanmateix, els arbres que tenim, un ametller, aquí tenim un taronger i aquí tenim el llimoner també, més taronges. I bé, en aquesta terra tan llaurada és on jo també, quan era petit, vaig aprendre el que era l'esforç i el valor de sembrar i després recollir. Amb el meu projecte, el teu cuiner de Girona, aquí teniu una olivera i més arbres de fruites, un pruner, un altre taronger. Doncs en aquest que veieu ara mateix, jo em vaig ajudar al meu avi i al meu pare a sembrar les meves primeres patates. I com us explicava, amb el meu projecte és el que estic fent des de fa ja uns mesos, però ara realment ja comencen a sortir les mates de patates. I poquet a poquet la gent me va coneixent. He estat 2 dies per les terres de Tarragona i per les terres de Barcelona i he pogut trobar-me amb alguna empresa que està interessada en el meu projecte i en el qual, per entendre-ho, doncs hem sembrat també alguna patata. Aquest arbre són cirerers. No sé si us agraden les cireres, però ja veieu que està ben florits. I el que us deia és que també vaig conèixer i vaig tindre el plaer i l'honor de conèixer també el mestre Carles Gaig, amb el qual me sento molt identificat amb la seva cuina i amb la seva base, perquè és la mateixa que em va ensenyar el meu mestre Juan Ruiz Santos, que ell també coneixia i van treballar el de l'època. I poquet a poquet, bueno, pues hem anat fent, ens han anat coneixent i esperem que aviat, de cara a l'estiu, podrem recollir també doncs els nostres fruits de la terra, com podrien ser patates, tomàquets i pebrots. Traduït amb el meu projecte seria com traduir que tinguessin els treballadors i els empresaris que contactin a nosaltres contents per la nostra feina. A poc arribarem a tot arreu. Hem fet els primers contactes aquests 2 dies cap a les terres de Tarragona i cap a Barcelona i esperem aviat començar ja a treballar amb treballadors i empresaris d'aquestes zones. De cara al juliol i a l'agost intensificaré més les meves contactes, les meves estades a aquestes terres de Tarragona, Costa Daurada, Reus, Montblanc, Valls, etc. I també Barcelona capital, Vallès, etc. I també de cara al setembre i octubre ja ens anirem cap a les terres de Lleida, terra ferma, i cap al Pirineu de Catalunya. D'aquí un any haurem assolit un repte que mai podia haver imaginat, arribat a tot el territori de català. Us desitjo un bon dia i fins al proper vídeo. Ja sabeu que teniu tots els vídeos meus a la meva pàgina de YouTube, en el qual afegiré aquest enllaç. I bueno, que passeu també el cap de setmana proper uns dies de joia i de gudi. Que vagi bé. Adeu.